Benvingudes, benvinguts, què tal, com esteu? Bona nit, què tal? Abans de començar, una cosa ràpida, eh? Us informo, vale? Per si no ho havíeu notat. Amics i amigues, fa calor. Fa calor. El canvi climàtic és real, estem al maig, fa molta calor. Sí, també és molt real l'aixafogó que fa Tarragona. Sí, ho sabem, vale, ja està, vale? Perquè, vull dir, per molt que la gent ho digui, no? O ho vagi comentant, o tu m'ho diguis, jo no tindré més calor, o no farà més calor, ja està, fa calor, ho acceptem tots junts, gràcies. Dit això, jo sóc team hashtag, team estiu, team calor, efectivament. M'agrada molt més passar calor que fred. La gent que pensa el contrari, no sé quina classe de problema mental... és broma, no passa res, no passa res. Però no us queixeu, fa calor i punto. Pues gaudiu, sortiu a la platja, el miracle no, però teniu moltes altres platges. No sé, aneu a prendre un gelat, no sé, però ja està, fa calor, ho sabem tots. Gràcies, disfruteu-la, perquè no podeu combatir-la, disfruteu-la. Ja està, ja està, ja està. Dicho esto, avui faré un poco de repàs d'agenda, una mica de què ha passat a Tarragona en aquests dies. Spoiler, no ha passat molta cosa. La veritat, es nota, no?, que també va venir l'estiu, està tot bastant tranquil·let. Llavors, bueno, destacable, que ja oficialment, que se hace de rogar, como la gusta, oficialment ja Rubén Viñuales és l'alcaldable del PSC de Tarragona per les properes eleccions. Que xerpretxa, bueno, però ells han fet pues, 8 mesos de, bueno, de, quizás sí, quizás no. Un saludo a Sandra Ramos, vamos. Sandra Ramos, hagués sigut també una bona candidata, que lo sepas. Siempre contigo. Bueno, Viñuales, que linda que sales, ja és oficialment l'alcaldable. I com alcaldable, com no alcaldable o com sigui, Rubén Viñuales, que linda que sales, paga-me la campanya. Ja està, Segundo aviso. Ah, destacable. O almenys per mi el més destacable, Ballesteros ha deixat el xandall. No sabem si provisionalment, però a l'acte aquest que es va fer per presentar com a alcaldable a Viñuales, no van amb xandall. A mi em va sorprendre. També vaig pensar, cuidado, que igual és com jo. I jo només tinc una camisa, i igual només té un xandall i el tenia a rentar. Puede ser, però Ballesteros s'ha tret el xandall, així com a titular, el més destacable d'aquesta setmana, el que a mi més m'ha impactat. També, cuidado, bones notícies, bones notícies. Bueno, a ver, bones notícies. Me calmo un momento. Són bones notícies, però com ja coneixem com va tot, tampoc ens alegrem moltíssim. Estan treballant per regenerar en la platja del Miracle. Semblava un miracle, però no. Està portant sorra i es preveu que puguem tindre, crec, platja per aquest estiu. Això què vol dir? Que si hi ha platja, hi ha sorra, potser també tenim la platja de gossos. Estic il·lusionada? Sí. Esperançada? Sí. Confiada? No. Llavors, el Virita Vidal. Apunta, Platja de gossos, primera prioritat, por favor, perquè si hi ha sorra ja no tenim excusa. Però bueno, mantengamos la esperanza, claro que sí. A veure, què més, què més, què més? No, bueno, això és una cosa que volia comentar, ja que ara estàvem parlant d'actes polítics, que ja porto uns dies pensant, reflexionant, no? És un missatge dirigit als càrrecs públics, especialment a polítics i polítiques. A veure, vosaltres, no?, que us heu de fer tantes fotos, no?, tants actes, no?, que, bueno, una presentació de tal, tal... Vale. Podem donar una mica de classes, no sé com quines són, però per saber posar, per favor, davant d'una càmera, és que, clar, sortiu així, sempre, que sembleu bolos, o rotllo equipo de futbol, que som, és que sou el nàstic, és que no, que va ser nàstic i nàstic de l'afició, enhorabona, al final pugen, i Joan Oriol, no tornes a marcar, Joan Oriol també em paga més, és que tinc aquí una llista de morosos, impressionant. Bueno, total, això, si no, fixeu-vos, una notícia, no?, si pot ser, de Radio Ciutat de Tarragona, que presenta no sé què, no?, o una roda de premsa o el que sigui, és que sempre surten així, o no saben ficar-se, i sisplau, una cosa, l'americana és elegant, sí, però els camachos, no. És a dir, a polítics i polítiques us podeu treure les americanes, no passa res, no passa res. Vull dir, per exemple, recoman, si ja t'hem vist ballant, has vingut a golfes, tu creus que ara per portar una americana guanyaràs menys o menys serietat, respecte? No, no.
Bueno, dicho esto, era una cosa que realment porto reflexionant, perquè dic, per què surten tan malament i per què no hi ha ningú que els digui podeu sortir o ficar-vos així? Mm? Ah, jo puc ser aquesta persona? Efectivament. Mm? Pagar-me també. Avui demano un munt de diners, eh? Bueno, otro tema. Què més? Ah, sí. Claro, avui, ja veieu, vaig repassant temes que a mi se m'han ocorrido, perquè clar, a mi el que més m'ha impactat va ser Ballesteros i a partir d'allí l'altre no, no hi ha res destacable. Però sí que és veritat que m'he donat compte que tenim com una, un boom de japonesos, eh? A veure, que jo sóc molt fan del sushi i m'encanta, però què està passant? Què està passant a Tarragona? Perquè local que tanca, o local que s'enlloga, local que s'alquila i local que es converteix en un restaurant japonès. Està bé, però és un poc raro, no? Hi ha molts, masses. Lo digo ahí, lo suelto ahí. I també una altra cosa que m'he fixat, que no sé si aquí ha ficat mà Didac Nadal, que per cert no l'he vist aquest cap de setmana, raro. La plaça Corsini ara que és la plaça de les cafeteries, no? Vull dir, han obert un parell i les dues són cafeteries, coses que no entenc. Llavors, ara mateix jo crec que és una estratègia perquè la plaça Corsini sigui pues, per berenar i per esmorzar i listo. Mm? Comentaris que faig sueltos? Os importa una mierda? Pues possiblement sí, però bueno, avui faig repàs d'agenda i digo lo que quiero. Mm? Bueno, amigues i amics, abans de dir-vos la xifra esperançadora, la xifra que us motiva setmana rere setmana, que és el nostre comptador oficial perquè arribi Santa Tecla, he de dir que podem obrir un altre comptador que és per aquest fi de temporada, per aquest final de temporada, que és... ja! És prontito, eh? I només us volia dir que a Golfes estem preparant coses. Mm? Ja veureu quines coses, eh? De moment estan al meu cap només. Però ja veurem. Mm? Només que estigueu atents i atentes, que esperem acabar liant-la com quan van començar. Eh? Vinga, i ara sí, amigues i amics, tarragonins, tarragonines, el moment que estàveu esperant, el moment, el xute d'energia, l'alegria de la vostra setmana, a part de jo, efectivament. El comptador oficial de Santa Tecla. Queden 112 dies, que això és res, 112 dies per Santa Tecla. Ara, amb això i amb aquesta calor tan bonica que fa ja teniu la setmana preciosa. Vinga, arriba el verano, eh? Adiós, gracias. Pagarme. Gracias.